l'Ebre, vora de la sequia del Riet, entre les èpoques de la Tancada i la Bassa de la Platjola. Quants habitants hi ha? Aquí us he posat una evolució demogràfica que només dura fins l'any 2005. Però en aquest any hi ha 500 o 550 habitants. Les festes majors. La festa major és en honor a Sant Llorenç. És del 8 al 15 d'agost, destacant els bous, els grans balls, les degustacions populars, a més d'altres actes recreatius i religiosos. Cal citar igualment les festes patriòtiques, que són el 11 de setembre, Sant Jordi, la Dia del Llibre i la Rosa i el Dia de la Constitució. Populars, Carnaval, Nit de Sant Joan, etc. Així com religioses i tradicionals, Nadal, Cap d'Any, Reis, etc. Localitats o barris. Aquest poble és l'entitat municipal descentralitzada més antiga de la demarcació i durant l'any 2005. Celebra el 15è aniversari de la proclamació de l'EMD. Benvinguts sigueu tots els que escolliu els montells per guardar un bon record que saben amb seguretat que us falta bons. Els productes típics. I destaquen els arrossos. L'arròs negre, l'arròs de banda, el marisc i el peix. I aquí us he posat unes imatges de l'arròs negre, de l'arròs de banda, del marisc i del peix. Monuments. L'obra Sant Jaume d'Enveja, l'església dels Montells. Us he posat una imatge. La barraca Conxita del Delta és aquella d'allí. La barraca del Tío Blanco és aquesta. Entitats. Associació de Jubilats i Pensionistes, Associació de Mares i Pares d'Alumnes, Associació Esportiva i Cultural Els Montells, Associació de Dones dels Montells i Teatre Juvenil.